mostre menja llibres. Escrit i il·lustrat per Emma Yarle. Traduït per Núria Riera. Aquesta és la història d'un menudet mostre anomenat... Nyac-nyac. A Nyac-nyac li encanta mossegar el sabó i els calcetins i els anequets de goma de la banyera i els rellotges i els dits dels teus peus i els penjadors per a penjar la roba. Però el que més li agrada mossegar a Nyac-nyac són... els llibres! Oh, oh no, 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 no! On és? Ha mossegat aquesta pàgina i ha fugit de l'àlbum! Oh no! Vegueu a Nyac-nyac? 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 Nyac-nyac s'ha colat en queixalades, en un altre conte! Oh, en la rínxols dolç i els tres ossets! Yeah, t'he pillat! Primer la rínxols d'or tasta el menjar del bol gros. Ex, és salat! Després tasta el menjar del bol mitjà. Massa dolç! I quan tasta el menjar del bol petit, la rínxols d'or s'hi va a veure un... mostre! Quan els tres ossos arriben a casa, queden ben sorpresos. Algú s'ha cruspit el meu menjar! Algú ha destrossat la meua cadira! Algú ho ha trencat tot! No, no he sigut jo, ha sigut un mostre! Pobre rínxols d'or! Nyac-nyac ha mossegat totes les pàgines del seu conte i ja s'ha colat en un altre. Ràpid, ràpid, a veure si l'atrapem. Oh, el conte de la caputxeta vermella, ahí està. Agafeu el lladre, m'ha pres el cistell amb el menjar per a la meua àvia i també la capa vermella. La casa de l'àvia és ben bé al mig del bosc fosc. La caputxeta truca a la porta i entra. Però l'àvia està molt estranya. Què em veus rara? Doncs a tu tampoc se't veu gaire bé que diguem caputxeta. Quines potes tan boniquetes que tens, caputxeta. I com et rondina la panxa? I quines dentetes més esmolades tens? Sí, són per mossegar-te millor! Després de molt d'enrenou, l'àvia de debò aconsegueix eixir de l'armari. Ai, gràcies, Nyac-nyac, ets el meu heroi! Em deixeu entrar, que la protagonista d'aquest conte sóc jo! Nyac-nyac, m'has convertit en un pollet! Em sento tan piu-piu! I el gran llop dolentot mai més va tornar a ser ni tan gros ni tan dolent. Caram, pobra caputxeta vermella! Quin embolic de contes que està fent, Nyac-nyac! Va, vinga, que aquesta vegada l'atraparem! En Jaume i la mongetera màgica. Hi ha un os! En Jaume té el temps just per amagar-se. L'ogre gegant ja és a casa. Entra trepitjant fort i seu a l'enorme cadira. Però sembla que alguna cosa no rula. L'ogre respira fons i diu... Fa, fe, fi, fo, fu, aquí fa olor de... Ups! Algú m'ha mossegat el cul i s'endú la meua boca! Torneu així! L'ogre intenta atrapar-los, però Nyac-nyac aconsegueix escapar amb l'oca d'or. Fa, fe, fi, fo, fu, jo t'agafaré, bergant de dents esmolades! Adéu! Sí!
Locador, ha deixat en Nyac-Nyac una altra vegada, sí, al nostre àlbum. Oh, no! Moltes gràcies, Locador. I ara, ràpid, ràpid, tanquem la capsa de seguida, abans que en Nyac-Nyac es torni a escapar. Ups, ben fet. Sobretot, no li lleveu l'ull de damunt a Nyac-Nyac. Ni un segon ni res, d'acord? Mireu-lo. Un moment. I aquest soroll? Què deu ser? A veure. Oh! Nyac-Nyac! Oh, no! T'has tornat a escapar! I conte contat, conte acabat. Ajudeu-me a buscar a Nyac-Nyac! Anem a construir un llibre per veure si podem atraure al monstre Nyac-Nyac. Per poder fer-ho necessitarem 3 fulls, grapadora, goma, utensilis per dibuixar i escriure la nostra història i la nostra imaginació. Doblem els 3 fulls per la meitat i per on queda la marca posarem 2 grapes ajudant-nos d'un esborrany. Ara sols ens queda començar a pensar la nostra història. Però no s'oblideu d'inventar-se un títol, que podria anar en la primera pàgina, com en la cobertura d'un llibre de veritat. Ah, i vigileu el vostre conte. Si l'atrapeu al monstre Nyac-Nyac, m'aviseu, va? A passar-ho bé!